Soc en Marc Rodríguez, el nou coordinador de Premià Mèdia, i enguany el nostre mitjà, la nostra ràdio, fa 40 anys, 4 dècades vibrants de compromís periodístic, d'aprenentatges, evolució i una feina que es fa gràcies també a un gran equip de professionals com en Joaquim Aguilar. Des de Premià Mèdia expliquem cada dia l'actualitat i la fem arribar als veïns a través de diferents canals, a través de l'antena, com sempre, però també a través del web, de xarxes socials i des d'allà on convingui. Però no només expliquem notícies, també tenim programes de tota mena, com el que presenta el Manel Ferrer. Som capçalera de l'Ona Maresme, el programa que t'informa de tot allò que passa a la comarca. Ho fem conjuntament amb 8 ràdios locals. A més, la programació de Premià Mèdia també brilla en formats com el Col·lectius en xarxa i l'Obert per vacances. Tot plegat amb la bona feina tècnica d'en Carles Soler i d'en Marçal CC. Una ràdio que en aquests 40 anys ha evolucionat molt. De començar amb uns plats i un parell de Revox l'any 85 a tenir actualment una redacció integrada i ser capaços d'oferir continguts en qualsevol format, sempre capaços d'adaptar-nos i seguir avançant per seguir sent un referent per a Premià de Mar i la comarca, per molts més anys de ràdio, fent equip i fent xarxa.